Què tal? Bon dia. Estem a les portes del segon cap de setmana de juliol, un segon cap de setmana de l'estiu que es presenta molt calorós. No parlem d'una onada de calor com el cap de setmana passat, perquè no tindrà la durada d'aixes altes temperatures tants dies seguits, però avui hem pujat les temperatures i demà, sobretot, ens espera un dia molt calorós i potser també diumenge. Si bufa el vent de llebeig, les temperatures dispararan, especialment a la Safor, en punts de la Marina, per damunt dels 35 graus, tocant els 37-38 graus. De fet, EMET ha decretat un avís meteorològic per demà dissabte, on veiem un color taronja, una vista taronja al centre i sud de València, per tant, ací a Safor hem d'anar molt en compte de més altes temperatures i al seu voltant el color és groc, però també les temperatures podran tocar enfilar-se pròximes als 40 graus. De les últimes hores, poca cosa a destacar, presència de núvols baixos en punts de la costa, de Castelló, de València, d'Alacant, ens hem vist en mirant des de vora mar Cabalès, ambient tèrbol, calitjós, encara continuem amb pols i suspensió, necessitem un bon regó perquè la neteja de l'atmosfera siga més efectiva i potent dintre este cap de setmana, ara ho comentarem en les previsions. Les temperatures mínimes d'esta passada nit, potser han baixat lleugerament en algun punt de l'interior, temperatures de 12, 13, 14, 15 graus, a les comarques més centrals, temperatures entre 16 i les 19 graus i en punts de la costa. Les temperatures no han patit canvis, s'ha mantingut molt alta la humitat i això de nou ha fet que farà difícil dormir a totes les poblacions més costaneres de la Comunitat Valenciana. Ací a la Safor les temperatures mínimes no han patit massa canvis, molt d'agrair aixòs 10 graus de mínima de la zona de Bart, de la zona de la Droba, és d'Àneu, de Ròtova, de Palma de Gandia. Hi ha temperatures al voltant o per damunt dels 21 graus, trobem a Benifairó, a Vilallonga, a la Font d'en Carròs, i entre els 22, 23, fins i tot 24 graus en punts de la costa. La temperatura mínima més alta han sigut aixòs 24 graus d'Oliva. I avui les temperatures màximes tendiran a pujar lleugerament, ja tocant o superant els 30 graus a la costa i els 32, 33 graus en zones de l'interior. Però sobretot hem de tenir en compte que este cap de setmana serà molt calorós, sobretot demà dissabte, potser també diumenge, i que podem tindre fins i tot algunes tronades. Ho comentem de seguida en la previsió. Vengo de hacer la compra y todavía no he olvidado lo que pasó hace unos meses. Justo cuando teníamos la nevera llena, que en esta casa no pasa muy a menudo, se fue la luz. Nos habíamos ido fuera a pasar el fin de semana y cuando llegamos el domingo por la noche nos encontramos el desastre. Todos los alimentos del congelador y del frigorífico a la basura. Pero gracias al seguro hogar que tengo contratado con Mutua de Levante, pude reponer todos los alimentos que se habían estropeado. Mutua de Levante garantiza la reposición de aquellos alimentos que se hayan estropeado fruto de un paro accidental, de un mal funcionamiento en el electrodoméstico o por un corte en el suministro de energía de más de 6 horas consecutivas. Os recuerdo el eslogan de la Mutua, gente segura, gente feliz. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia, ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Les altes temperatures marcaran el cap de setmana, però també les tronades. Vegen, l'esquema de situació meteorològica marcat per un centre de baixes pressions que estarà front a les costes de Portugal, l'anticicló situat al Mediterrani, entre els dos provoquen un flux de nou d'aire molt càlid des del nord d'Àfrica. I aquest centre de baixes pressions anirà avançant amb el seu reflex en altura, un embolsament d'aire fred, 15 graus per davall de zero, anirà avançant per Portugal, al centre de la península, al llarg del cap de setmana, i a nosaltres ens afectarà més o menys de ple entre dilluns i maig, però ja a partir de demà esperem calor, però també ruixats i tornades que afectaran preferentment les zones de l'interior. Vegen, la calor. Les temperatures pujaran demà dissabte, tenim l'isoterma de 25 graus que avançant des del nord d'Àfrica, abraça tot l'est de la península, les illes Balears, i tot i que diumenge sembla que es desunfla una miqueta aquest embolsament d'aire càlid i que retira cap al nord d'Àfrica, encara serà un dia molt calorós. No serà fins dilluns quan notem un descens de les temperatures una miqueta més efectiu. Demà, un dia que començarà amb sol, calor, ambient calitxós, alguns núvols baixos junt a la costa, a la meitat sud de la comunitat ja de bon matí podem notar o a migdia l'entrada de vents de llebeig, de vents del sud-oest i de vesprada. El sol, la calor i una lleugera inestabilitat farà que es formen núvols d'evolució, preferentment a les zones més interiors de la comunitat, que puguin descarregar alguna ruixada, algun ruixat, alguna tornada, serien coses molt puntuals que difícilment tocarien la costa. Això sí, les temperatures pujaran. Només si en algun punt del litoral el vent gira a migdia,
dia a origen marítim, si entre les brises, les temperatures poden ser lleugerament més fresquetes, però vegin, comproven com demà, seran els 40 graus a les comarques més centrals, 37, 38, 39 graus en punts de l'interior i en punts de la costa, sobretot a la Safor o a la Marina, quan bufa el vent de llevant, sempre fa pujar les temperatures i no descartem temperatures que sobrepassen els 35 graus a bona part de la Safor. En altres punts del litoral, si entren les brises, les temperatures poden quedar al voltant dels 31, 32, 33 o 34 graus. Un dia de molta calor, també així a la Safor, amb aquests vents del sud-oest, potser puntualment entre les brises en algun punt, però veient les temperatures, pujaran les mínimes, però sobretot pujaran les temperatures màximes, situant-se entre els 36 i els 39 graus a bona part de la comarca i, depèn del vent, pujaran més en unes zones o en altres, però un dia molt calorós. I diumenge, tot i que baixaran les temperatures, i de vesprada podem tindre algun ruixat, sobretot a partir de migdia, el cel quedarà més ennuvolat, l'ambient serà molt boscós, pujaran les temperatures mínimes i baixaran lleugerament les temperatures màximes. Si esperem que demà dissabte arriben als 37, 38, 39 graus, diumenge quedaran entre els 34 i els 35 graus, per tant, molta calor i fins i tot la possibilitat d'algun ruixat o d'alguna tronada. A la resta de la Comunitat Valenciana, diumenge, els núvols entraran pel sud-oest a partir de migdia, afectant sobretot la meitat nord de la Comunitat Valenciana, zones de l'interior, sempre amb molta precaució, caldrà seguir l'evolució d'aixes tronades perquè puntualment podien deixar pedra. I dilluns i dimarts, sembla que dilluns les temperatures baixaran de forma més efectiva i de nou, al nord, al centre, a l'interior, esperem ruixats i tronades a partir de la vesprada, sobretot en alguns mapes indiquen que serà a poqueta nit, quan serà el màxim d'instabilitat per a donar tronades. I dimarts començaríem el dia amb un onatge molt variable i també amb tronades que de matí podria afectar qualsevol punt de la Comunitat Valenciana i de vesprada les zones de més al nord.